Una estelada gegant ha encapçalat la cerca Vila Festiva que ha portat els simpatitzants a l'Assemblea fins a l'Auditori de Girona. Hi eren representats els membres de la quarantena d'assemblees territorials de les comarques gironines. És un moviment aliat als partits polítics que vol conscienciar la societat de la necessitat d'un estat propi. Aquest moviment acabarà agafant molta i molta força i que serà definitiu per poder fer veure als polítics que ha arribat l'hora de dir prou, de fer un pas endavant i de començar a treballar d'una manera ferma a nivell internacional i a nivell local per poder aconseguir aquest estat propi que necessitem. 1.600 persones han omplert l'auditori on s'ha fet l'acte central de l'Assemblea a les comarques gironines. Darrere l'escenari, un marcador, un comptador en temps real dels diners que, segons els organitzadors, mentre dura l'acte, marxen de Catalunya per l'espoli fiscal. Via fora, que tot està per fer i tot és possible. I jo afegeixo, i nosaltres ho farem. I ho farem perquè volem, ho farem perquè podem i ho farem perquè sabem com fer-ho. Durant els propers dies, els més de 200 assemblees territorials faran actes arreu de Catalunya. La culminació arribarà el 10 de març amb la constitució a Barcelona de l'Assemblea Nacional Catalana. Neus Santamaria, TV3, Girona.